Hola matemàtics, hola matemàtiques. En aquest vídeo entrarem en el món de la circumferència. Una circumferència és una línia corba, tancada i plana on tots els seus punts estan a la mateixa distància d'un punt anomenat centre. Tots els punts a la mateixa distància. Alguns elements que podem trobar en la circumferència són el radi, que són infinits, o és un punt que uneix amb el centre de la circumferència. Hi ha infinits radis. La corda seria un segment d'una línia que talla la circumferència per dues parts. L'arc, que seria les parts en què queda dividida una circumferència per una corda, per tant tindríem un arc i un altre arc. I el diàmetre. El diàmetre seria una corda que passa pel centre de la circumferència. En aquest cas equivaldria a dos radis. I dividiria la circumferència en dues parts iguals, semicircumferències, que serien dos arcs exactament iguals. Hi ha diverses posicions relatives entre una recta i una circumferència, i aquestes són: una recta és exterior a una circumferència quan no tenen cap punt en comú, una recta és secant quan tenen dos punts en comú, i una recta és tangent quan tenen només un sol punt en comú, i puc dibuixar-hi un radi que és perpendicular a aquesta recta. També hi ha diferents posicions relatives entre dues circumferències. Podem parlar de circumferències exteriors quan no tenen cap punt en comú, estan totalment separades. Dues circumferències són interiors quan una està dins de l'altra, tindríem dos casos, les interiors i les concèntriques quan comparteixen centre de circumferència, que sembla com un dònut, una rosquilla. Tenim les circumferències secants, que tenen dos punts en comú, i les circumferències tangents, que només tenen un punt en comú, i seran tangents exteriors, quan fan com un ninot de neu o un número 8, o interiors quan una està dins de l'altra. I espero que no us rodi el cap. I si us roda, torneu al principi i torneu a escoltar el vídeo. Fins la propera.